cas de la conselleria de Sant Vilar es han acollit de manera excel·lent. La línia 9, finalment, el primer semestre de l'any 2016, estarà plenament en funcionament. Tots els seus actius reconeguts mundialment, des del punt de vista d'hàbitats naturals, etc., amb continuar sent tractors d'activitat econòmica i tractors d'oportunitats. Això passa a molts llocs del país, però sobretot passa al Baix Llobregat. Compte amb no ser capaços de trobar aquest punt d'equilibri entre conservació i activitat econòmica. I si algun desafiament tenim ara en aquesta regió és que els plans directors urbanístics que estem tirant endavant trobin aquest punt d'equilibri. Avui puc acompanyar-los raonablement satisfet de constatar, en primer lloc, si parlem del metro, que va ser efectivament la primera conversa vehement que vaig haver de tenir amb la seva alcaldessa, que efectivament el govern ha pogut remuntar aquesta situació. Probablement el futur, aquest futur tan engrescador que l'alcaldessa ens ha ficat, sigui molt millor gràcies a aquesta col·laboració i amb aquest coneixement nostre de territori. Moltes gràcies, això és el que us volia explicar i quedo a la vostra disposició.